Carrers en plena normalitat, potser, però amb menys volum de gent que l'habitual. No hi ha sensació que avui sigui una jornada de vaga general. La gran majoria dels comerços han obert. Les grans cadenes totes, a excepció d'alguna botiga o servei de proximitat que ha decidit abaixar la persiana i sumar-se en aquesta aturada de país. Molts bars també han decidit posar les seves terrasses, on no els hi han faltat clients. També normalitat amb els serveis mínims de l'empresa municipal de transports, que té una freqüència de línies i hores similars a la d'un dissabte. En l'àmbit de la sanitat no s'ha registrat cap incident. La Generalitat ha decretat uns serveis mínims d'un 25%, però molts pacients han pogut visitar-se amb normalitat si ja tenien hora reservada amb el metge. On més s'ha notat aquesta aturada general és en els centres educatius. Per exemple, l'Institut Martí Franquès, un dels més grans de la ciutat, avui ha fet vaga un 90% dels estudiants i un 50% del professorat. Els alumnes que han anat a classe han aprofitat per fer deures i estudiar de cara a futurs exàmens. Tot i això, també s'han garantit els serveis mínims obligats pel govern, en aquest cas a l'ensenyament, amb un docent per cada 6 aules d'infantil i primària, mentre que les llars d'infants és d'un terç de la plantilla. Aquest 18 d'octubre, el centre de Tarragona ha iniciat el dia amb aparent normalitat.